Hola, és un plaer tenir-te aquí. Gràcies per regalar-te aquests propers minuts de meditació. És important recordar-te que ets una prioritat. Permetre't fins i tot uns minuts curts de reflexió intencional pot tenir un impacte positiu en la resta del dia. Per tant, utilitza aquests minuts vinents per a centrar-te i establir una intenció per al dia d'avui. Troba una posició còmoda, tant si estàs asseguda al teu escriptori de la feina o estirada al sofà de casa. Tanca els ulls suaument i desplaça tota la teva atenció a la pròpia respiració, fent respiracions més lentes i profundes de les que estaves fent fins ara. Respira profundament pel nas i deixa sortir l'aire lentament per la boca. Segueix respirant així, sentint com els pulmons s'expandeixen mentre inhales i es contrauen quan exhales. Sintonitza el teu cos i nota com se sent. Percep si hi ha alguna cosa que t'està intentant comunicar. Observa qualsevol lloc de tensió o tibament al teu cos i dona permís a aquestes zones per a relaxar-se, enviant-hi amor. Agraeix al teu cos per cuidar-te tan bé i fes-li saber que està bé descansar i relaxar-se durant aquests minuts vinents. És possible que notis com la teva ment comença a divagar. Està bé. Això és natural. Només nota-ho i torna la teva atenció cap al teu cos, fent servir la respiració com a àncora. Intenta recordar alguna cosa que t'ha passat avui i que t'ha fet somriure o sentir-te agraïda. Deixa que aquest sentiment t'ompli per un moment. Respira aquesta sensació i sent com t'omple des de la punta del cap fins als dits dels peus. Regala't un somriure si ho sents natural. Ara centra't en alguna cosa que pots fer avui per tu o per algú altre que et permeti seguir sentint-te així. Pot ser una cosa tan petita com decidir anar a dormir d'hora per tenir temps de llegir aquest llibre que t'està esperant a la tauleta de nit. O potser la joia d'anar a sopar amb un amic proper. Quina petita cosa pots planificar el teu dia per aportar-hi aquesta alegria intencionada? Ara, centra't només en això durant uns segons. Queda't en aquest sentiment de pau i d'alegria. Fem unes quantes respiracions més. Inspira profundament. Sent com els pulmons s'expandeixen mentre inhales i com tot es contreu quan expires i et buides d'aire. Una altra vegada.
la teva respiració més profunda fins ara. Inspira, envia l'oxigen per tot el teu cos. I exhala-ho tot. Mentre tornes lentament la teva atenció al lloc on ets. Agraeix-te a tu mateixa per dedicar-te aquests minuts a ser intencionada i amable amb tu mateixa. I quan estiguis preparada, pots obrir els ulls suaument i gaudir de la resta del dia. Moltes gràcies per ser-hi avui. Namaste.